fer el curs del i tu per què no navegues per internet. Doncs això em servia, que és per lo que m'ho... Però amb aquesta rajita... Però al final no he vist el vídeo que tu m'has dit en 36.000 euros. Ara em miraré el de la mare, ¿vale? Pues no n'hi he cap.